considerable. Vosaltres com a Alma Cobrae, més o menys així en general, quins projectes teniu o què heu fet fins ara? O sigui, fa 3 anys que hem començat, com ha dit el meu germà, i el que fem normalment són espectacles en fires medievals, a part de curtmetratges o encàrrecs que ens fan més a nivell particular. Bàsicament surten més o menys per aquesta... Exacte. Videoclips... Cada poble deu tenir una relació amb un espai concret del temps, de la història, i vosaltres ho recreeu. Ho intentem, donar-li importància en el fet aquest i intentar representar-lo. Intentar recuperar una mica la nostra història, que és en aquest cas el que estem fent. I si hi ha, per exemple, algun ajuntament que està interessat en contractar o parlar amb vosaltres, com hauria de fer? Teniu pàgina web? Sí, pàgina web, www.almacobrae.com, almacobrae.com, i posar-se en contacte amb nosaltres i encantats, doncs... Perquè ha de llatí, que no vagi gaire fort? No és llatí, és més que res, és com una pregària que es feia abans d'entrar en combat, és un crit de guerra. I projectes que tenim d'ara endavant, doncs... Fixes no en teniu, per exemple, cada dissabte estem... Sí, no, ara el pròxim actuació, bueno, estarem aquí a Pals, llavors el Festival Terra de Trobadors de Castelló d'Empúries. Quan serà? El segon cap de setmana de setembre, crec que és al voltant de la Diada de Catalunya, l'11 de setembre. Pere Tallada, que és també la primera setmana d'octubre, i queda alguna cosa per acabar de concretar, i l'any que ve ja es veurà. I això vosaltres us ho subvencioneu vosaltres o teniu una mica d'ajuda? No, ens ho fem tot nosaltres, tot el que guanyem una part l'invertim per poder anar treballant i anar-nos expandint. Com va sorgir la idea de tornar enrere en el temps i... Com va sorgir? Mirant pel·lícules de... Bueno, ens agradava, tots dos som escultors i tenim facilitat per treballar els materials, i el tema medieval i medieval fantàstic és el que fem també, sempre ens ha tret. Llavors, la idea d'això, de poder dur al carrer el que veuries en una pel·lícula de ficció, com és El Senyor dels Anells, que està de moda, doncs és una cosa que atrau molt, i sobretot més ara, no?, que està molt de moda tot aquest tema. Doncs és una cosa que ens ha aficionat sempre a nosaltres i a molta gent. Continuem doncs en aquesta entrevista parlant d'aquest homenatge a Cristòfol Colom i a la Marina Catalana des de Televisió Pla de l'Estany, ara amb dues cares que em sembla que sí que us resultaran més familiars. Ja que estem a la Televisió Pla de l'Estany, parlarem amb el president del Club Hípic Pla de l'Estany, Antoni Serralbo, arxiconegut per tothom, que també està a tot arreu, aquest home també participa en aquest acte. Explica'ns una mica el que fareu. Suposo que serà, evidentment, relacionat amb els cavalls. Sí. Portareu els millors que tingueu. Sí, com ja sabeu, el nostre club any darrere any hem estat lluitant per tenir un gran club i poder arribar a que la gent del Pla de l'Estany i d'allò toqui els cavalls i remei els cavalls i no sigui aquell típic que només el cavall era de la gent de diner, no? Nosaltres vam apostar per tenir un club social, un equip allà on té cap ànim de lucre, però sí amb tota una gran fortalesa d'ajudar a totes les entitats que ens ho han demanat. Hem estat 20 anys lluitant amb Sant Antonis, amb Benaies, amb Reis, és a dir, som unes persones molt col·laboradores. Tinc una junta, uns pares de mainada, un club que n'estic molt orgullós. I com vau conèixer la gent del cercle històric? I un bon dia, l'amic Lluís... Que per cert no l'hem presentat, perdona Lluís, però aquí el teniu, és el senyor Cristòfol Colom, del 2009. En Lluís Buixeda i els amics del món del cavall van aterrissar en Joaquim i l'Eva al nostre club perquè volien muntar el de Cristòfol Colom a Pals. I us van conèixer... Sí, i van dir que hi podien fer-hi. Nosaltres, amb totes les entitats hem demanat i donem tot el suport, però la festa és vostra. Vosaltres ens heu de dir el que voleu. Bueno, ens van demanar uns cavalls que ens bastarien, que iríem de aquella època i per tant... Quants cavalls portareu? Bueno, l'any passat vàrem ser 6 i aquest any ja han incorporat les nenes del club que faran un espectacle allà davant de l'Ajuntament, allà en una zona verda que hi ha, i faran un petit carrusel que les nenes el tenen molt ben après i el faran. I després aquest any es veu que ho han allargat i es veu que arribarem al port, que en Cristòfol porta la flama de quan se'n va cap a les Amèriques. Per tant, el que sí està clar és que el nostre club, com ja sap el Pla de l'Estany, que lluita dia rere dia per ajudar a totes les entitats perquè ens sentim
molt contents de poder assistir. És molt difícil, costa molt, però entre la junta que tinc, que és molt pencaire, i els pares de la mainada, que m'ajuden molt, doncs anem tirant el club endavant. I el Lluís, que farà de Cristòfol Colom, que suposo que no és un repte fàcil, més o menys... Bueno, bona nit, Sí, l'any passat jo vaig fer-ho, va ser per primera vegada, i bueno, jo crec que va ser un èxit. I aquest any serà una mica diferent? O... Jo crec que encara serà molt millorat. Jo crec que això serà un gran repte, tindrà molt de ressò per Catalunya, ja que és una història que ha estat una mica camuflada. I jo, la veritat, me van demanar si volia fer de Cristòfor Colom, i per mi és un plaer, perquè jo em sento com si aportés un gra de sorra per Catalunya, sabeu? I mira, i aquí vaig venir, em van dir, pots ser-ho, tens una semblança, una similitud, i vaig dir, sí, encantat. Un físic, una mica, sí. Portaré perruca, per ser més de l'època. Abans havia portat el cabell llarg durant molts anys, me'l vaig tallar, però bueno, em van dir, tens una similitud, ho pots fer-ho, i jo vaig dir, serà un plaer per mi. Sí, aquest és el gra de sorra que posarà Banyoles i el Pla de l'Estany en aquest acte a Pals. Correcte. Sí, jo sóc l'almirall Cristòfor Colom. Sí. Sí. I llavors iràs corregent, amb cavall, suposo, no? Bueno, l'any passat es va fer també una missa, que va ser molt maca, molt emotiva. O sigui, ens va tocar a tots molt profundament, molt sentiment, m'entens? És una cosa que a mi em va marcar molt. I aquest any es farà molt més bonic, perquè hi haurà la flama del Canigó, és la flama de la llum, jo crec que serà molt emotiu, i que tindrà molt i molt de ressò, jo crec. I estareu tota la setmana allà, divendres, dissabte i diumenge? Sí, correcte. Sí. Més que tot serà el dissabte a la tarda i també el diumenge. Diumenge serà quan hi ha la flama del Canigó, que serà a la platja, i serà una cosa molt per la gent que estimem Catalunya, i d'allò que ens sentirà molt, ens tocarà molt el cor, sabeu? Ja s'està fent fosc aquí a la piscina de Fontcoberta i s'han afegit també dues persones més per parlar d'aquest gran homenatge a Cristòfor Colom i la Marina Catalana. Són el que farà, el que diguéssim recrearà la presència, el personatge del virrei i també un dels trobadors. El virrei, per exemple, explica'ns una mica la història del que faràs aquest cap de setmana a Pals. Bueno, és el virrei de Catalunya, el comte d'Empúries, que era el que... Quin paper tenia en aquella història? Quan no hi havia el rei, doncs era el que s'encarregava de tot el que és de financiar tot el que és el viatge, de l'almirall i tot, no? De tot el que és l'exèrcit, totes les despeses. I el virrei que acompanyava Cristòfor Colom, diguéssim, en tota la seva etapa allà a Pals. Exactament, el que és a la sortida, emprendre el viatge i la tornada i tot. I tu, per exemple, el cap de setmana, la teva tasca serà participar tots 3 dies o només 2? En principi serà dissabte i diumenge, no? El que és l'aconteixement reial, sí. I llavors tenim també el trobador, que el trobador és, per exemple, doncs, una de les persones que també acompanyava, anava molt seguici dels virreis i d'en Colom, suposo. Bé, jo com a membre del Macobrae, la meva tasca que m'encomanen, diguéssim, és de trobador, o sigui, jo faig diferents papers amb el Macobrae. Sí, però relacionat en aquest cap de setmana... En aquest cap de setmana seré un element més de distracció, de decoració, del que sigui, i vaig amb un buzuki, després... Perdona, un? Buzuki, és un instrument... Sí. És com una mandolina amb mànec llarg. Gent que ho sent ràpid i entén Suzuki. No lligaria gaire. Un buzuki, que és un instrument de 4 cordes dobles. Sí. I amb aquest instrument doncs toco estampides medievals, cançons medievals conegudes com poden ser La presó de Lleida o El testament d'Amèlia, i a vegades agafo melodies del Llibre vermell de Montserrat. Tot el repertori ja l'he buscat. Després és un treball que faig amb el Macobrae, d'ambientació de carrer, tot i que amb ells faig altres papers menys lluita, com pot ser fer de frare o fer ambientació de carrer disfressat, però no faig lluita. Sou la història viva, diguéssim. Torneu a ressuscitar el que va passar fa molts i molts anys, que crec que és molt important que no es perdi, evidentment. Moltes gràcies, doncs, a tots dos. Us esperem el cap de setmana d'agost a Pals. Esperem que vingueu.